En aquest cas, estem restaurant totes les peces seleccionades per l'exposició, que són en material de paper. Es tracta de calcs. La principal problemàtica que ens hem trobat en aquest tipus de peces són les cintes adhesives i la brutícia que presenten les peces. Tenen moltes anotacions en llàpids i la neteja té que ser molt curosa. En aquests moments estem realitzant el procés de restauració de neteja en sec, que és un dels més importants, ja que presenta molta brutícia i moltes anotacions en llàpids, i per aquest motiu el procés és molt minuciós. Aquests calcs que tenim aquí són encara sense tractar i podem veure que estan molt bruts, tenen plecs molt marcats, com ara aquest. A més, presenten alguns estrips, aquest és força gran. En el seu moment, els estrips que tenien els calcs, com ara aquests o aquest, es reforçaven, en aquest cas amb cinta adhesiva, que podem veure les restes de l'adhesiu que ha quedat, i en aquest cas, aquest tan gran es va reforçar amb un tros de paper per darrere que anava encolat. Ara hem retirat aquest paper i després el netejarem, farem una neteja en sec i posteriorment consolidarem aquest strip per tal que quedi restaurat. Després de la neteja, el que fem és consolidar i reintegrar el paper dels calcs. En el cas que tinguin algun strip, el que fem és consolidar-los amb un paper japonès de gramatge mig. I si el que tenen és pèrdua de suport, ho reintegrem amb un paper més gruixut. Triarem diferents tonalitats de paper japonès segons la necessitat de cada document. Ara el que farem és reintegrar aquesta cantonada que té pèrdua de suport amb un paper japonès d'una tonalitat similar. Thank you.